del matí, 36 minuts. Comencem una nova setmana aquí a la ciutat parlant del CIAT, el Servei d'Informació i Atenció a la Dona, un recurs públic i gratuït que ofereix l'Ajuntament de Calella, on s'ofereix informació, assessorament i orientació a dones que han patit o pateixen situacions de violència masclista o de vulnerabilitat relacionades amb la perspectiva de gènere. Avui ens venen a parlar la regidora d'Igualtat i Drets Civils, la Cindy Rando. Bon dia. Bon dia, què tal? Bon dia. I també ens acompanya avui la Cèlia Cordero, que és la coordinadora del servei. Cèlia, bon dia. Benvingudes a les dues. Ara comentàvem tant amb la Cindy com amb la Cèlia, que és un servei que s'ha presentat recentment, però que ja fa un parell d'anys que funciona. Sí, la veritat que sí. Nosaltres ja fa 2 anys, aquest és el segon any que funciona el servei, vam donar un pas endavant i vam ampliar el nostre CIAT que teníem aquí a la ciutat, ubicat a la fàbrica Llobert. En aquell moment doncs, teníem una atenció molt més reduïda, només comptàvem amb una treballadora municipal que s'encarregava de fer l'atenció a les víctimes i comptàvem amb un servei jurídic i un servei psicològic només per a les dones. En aquell moment, nosaltres som municipi inferior a 20.000 habitants, per tant, no estem obligats a disposar d'aquest recurs, però vam creure que era molt important poder oferir a la nostra ciutadania aquest servei. Per què? Perquè detectem que aquesta necessitat cada vegada és més gran i perquè anar a Mataró, que és el municipi més proper on nosaltres depenem, doncs les nostres dones que necessitaven d'anar a aquest recurs es perdien pel camí. Per tant, vam apostar per obrir el nostre CIAT local aquí al municipi, ampliant les hores del servei, disposant d'una educadora social només per al nostre CIAT, disposant també d'una psicòloga de dones, una psicòloga infantil dels infants i també l'advocada especialitzada en el servei. Per tant, molt contents de poder obrir aquest servei que donarà i que està donant ja un servei molt important a la ciutat. Jo he dit en començar que també per homes, però no, m'aclaria la regidora que no, en aquest cas, s'atenen a dones i a criatures, sí. També. Deia la regidora Cèlia que sou un equip multidisciplinar, no? Sí. En aquest cas. Parlem del CIAT, d'un recurs públic, gratuït i íntim. És a dir, el que passa al CIAT es queda al CIAT, no? Totalment. Això és molt important que ho expliquem. Sí, és molt important que les dones estiguin segures en un espai on puguin explicar el que estan patint, la necessitat que tenen, l'ajuda que ens demanen, i que és totalment confidencial, que en cap moment nosaltres no prendrem cap decisió que elles no vulguin prendre. O sigui, elles són les que manen en el seu procés i que, bueno, és part de la seva decisió tot. És important, i això és un mantra que anem repetint sobretot els mitjans de comunicació, la importància de denunciar, no? D'explicar allò que passa a casa, no? Entre quatre parets, quan hi ha episodis de violència de gènere. I important que també les dones de la ciutat, no tant les criatures, aquí hi arribarem menys, ara en parlarem també d'això, sàpiguen que hi ha aquest recurs, no? Això arriba a totes les cases, regidora? Totes les dones saben, o no sé quins mecanismes tenen vostès des de l'Ajuntament per fer arribar a totes les dones que hi ha un servei que els pot ajudar, no? En el cas de que sigui necessari. Sí, nosaltres fa poc que vam fer la presentació d'aquest recurs, obert a la ciutadania perquè tothom conegués del servei, on estan ubicats, quines professionals hi ha en aquest cas, i que qualsevol persona que ho necessiti doncs estem a la seva disposició. Hem editat uns flyers, uns fulletons on hi ha la informació més senzilla i detallada, sobretot contacte, el telèfon de contacte, el mail i la ubicació, que estan aquí ubicats a la fàbrica Llobet, al primer pis, i les dades de contacte per qualsevol persona que necessiti doncs posar-se en contacte amb elles, puguin fer-ho. Nosaltres també farem difusió a les xarxes socials, hem passat i estem repartint tots els díptics perquè tothom, tant dones com homes, sàpiguen que hi ha aquest servei, que tota la ciutadania en sigui conscient i que qualsevol persona que cregui que una usuària, una dona que està patint violència, la pot derivar, li pot dir, mira, que a la fàbrica hi ha aquest recurs i aquest servei que t'ajudaran, o una altra persona que cregui que en una llar o ha vist quelcom però de manera directa no li vol dir aquella persona, doncs també pot contactar amb el nostre servei, el nostre CIAT. La Cèlia és la persona de contacte que rep trucades i rep mails, és la porta d'entrada al recurs, i entenc que qualsevol persona que tingui un dubte, doncs la Cèlia molt bé els informarà i els assessorarà, tant siguin homes com dones, perquè al final tots hem de treballar plegats per erradicar la violència, independentment de que siguem homes o dones. Si qualsevol persona que tingui sospita de que està passant quelcom dintre d'una llar o al carrer
i cregui que pot ajudar, doncs sempre, sempre, sempre el CIAT estarà al seu abast, tant per demanar informació o com per posar sobre la taula en coneixement. Jo he vist això, ho he escoltat clar, allò clar, altre. Clar. Això ho dèiem ara en començar l'entrevista, no? La responsabilitat que també tenim com a ciutadans quan detectem algun episodi o tenim alguna sospita de que a la paret del costat de casa hi passen coses. O com deia la regidora, no? Si veiem algun episodi de violència amb criatures o amb dones al mig del carrer, no? Clar, què s'ha de fer davant d'això? Una sospita... Jo tinc una sospita, per exemple, que al costat de casa meva s'estan produint episodis de violència amb criatures o amb dones. El primer que tinc que fer què és? Trucar a la policia? A trucar a la porta del costat? Dir-li a la dona que sabem, estic allà per donar un cop de mà? Què s'ha de fer? Sabem que és violent. No? Com a veïns, escoltar aquell com que ens posi en alerta, és molt difícil anar a picar aquella porta i dir esteu bé? Aquest pas... Segur que hi ha gent que ho fa, eh? Però sabem que és molt complicat. Llavors... I és obvi que passen coses sí. allà dins, sí. regidora, no? Jo entenc que la primera acció o actuació que hem de fer és trucar a la policia si veiem clar o sospitem que pot haver-hi un episodi de violència a la llar on la dona i els fills es puguin ser agredits en aquell moment. Per suposat, sempre trucar a la policia local, als Mossos d'Esquadra, sempre. Que no ho tenim gaire clar perquè no ens atrevim a trucar a la policia, al CIAT. Ells, bueno, elles, ens ajudaran i ens assessoraran. La Cèlia jo crec que és la que ens ho pot explicar millor, però jo penso que policia i CIAT sempre són els recursos que hem de fer. Clar, imagino que també treballeu de la mà, no? Sí. Vosaltres sí, sí. Ateneu aquí a la fàbrica Llobet Guri, en quin horari? Nosaltres estem de dilluns a divendres, de 8 del matí a 2:30 i els dimarts fins a les 6 de la tarda. Val. Hi ha un telèfon que es pugui trucar? Sí. El podem saber, aquest telèfon? El teniu a mare? Us el passarem. Ens el passarem, val. Així encara el publicarem, no, no l'hem pres a memòria encara. Val. Un telèfon que ja us el farem saber, eh? Aquest telèfon el que podeu trucar, que és un recurs, no? És a dir, jo com a ciutadana et puc trucar? Sí. I puc dir, escolta, jo crec que al costat de casa hi passen coses. Sí, o sigui, com ha dit la Cindy, és molt important trucar a la policia. Es poden fer trucades anònimes, o sigui que la por de, bueno, és que potser després, si ells saben que he sigut jo, les represàries que poden haver-hi, bueno, pues es poden fer trucades anònimes. I si no, sí, com, bueno, pues venir al CIAT o trucar-nos i dir, mira, em trobo en aquesta situació, escolto això, no sé què fer, i bueno, podem orientar, podem acompanyar, podem parlar també amb policia local o amb el GAP, que és el servei de la unitat d'atenció a la víctima dels Mossos, i que treballem molt de la mà perquè creiem que és molt important que ells també estiguin com al tanto de tot el que passa. Llavors no hi hauria cap problema en poder informar i assessorar aquella dona o aquell home de què pot fer en aquell moment, que està escoltant aquells crits o està veient aquests cops, pues... El telèfon jo l'he localitzat, eh? És el 674 sí. 674 913 094 674 913 094. Aquest és el telèfon del CIAT, eh? L'atenció que tenen doncs, durant el dia. Fora d'aquest horari, doncs, com deia la regidora i com deia la Cèlia, podem trucar a la policia. Exacte. A la policia local. M'agradaria que em diguessis que teniu poca feina, però no sé si aquesta serà la resposta, si us demano un balanç d'aquests 2 anys de servei. Ara mateix tenim, bueno, estem atenent a moltes dones. Moltes dones? Sí. I, bueno, cada setmana entren casos nous, cada dia. O sigui, ara mateix no és un bon moment i, per desgràcia, estem atenent a moltes dones que necessiten d'una atenció psicològica ràpida, o sigui, que estan bastant tocades a nivell de violències, sobretot psicològica, que és la que menys es veu, clar, però és la clar, que clar. Més hi ha. És la que més es pateix, la psicològica, no? Sí. Aquella que no deixa marques, no? Exacte. Aquella la més difícil de demostrar també, per desgràcia. I quan arriba una dona al vostre servei, què és el que es posa en marxa? Com la podeu ajudar? Bueno, jo faig la primera acollida, fem una valoració de com està, com es troba la situació en la que ella està, perquè, bueno, per sort no hi ha moltes situacions d'urgència extrema que s'hagin d'activar uns altres recursos,
Llavors el que fem és derivar a la nostra psicòloga. També hi ha molts dubtes de si denuncio, què passarà, sobretot quan hi ha infants pel mig, bueno, si jo marxo perquè no puc aguantar més la situació a casa, jo tinc un fill o una filla, què passa? Llavors fem també amb l'advocada de derivació perquè els hi puguin informar, es tranquil·litzin també en aquest sentit, perquè les angoixes els hi provoca no poder prendre decisions, clar, en aquell moment. Clar. I tot això amb recursos municipals, regidora, sí, que arriben on t'arriben, eh? Com deia Cindy Randol, l'Ajuntament de Calella no estaria obligat a tenir aquest servei perquè estem per sota del llindar dels 20.000 habitants, però òbviament la demanda doncs està, ho justifica, no? Totalment. En aquest cas, no? Vostè, a més és advocada, sí, regidora. Estem millor que com estàvem abans? És a dir, les lleis emparen, en el sentit més ampli de la paraula, a les dones, o encara hi ha dones que venen a denunciar i després se n'han de tornar a casa amb el seu agressor? És el pa de cada dia, aquest? Sí, jo crec que encara queda molt per fer. Sempre dic el mateix, eh? Venim del sistema patriarcal que venim, i les lleis encara es fan amb visió d'home, amb visió masculinitzades, per tant encara hem de fer canvis, i a la prova està que a les notícies moltes vegades sentim havia denunciat, no se li ha donat l'ordre de protecció, amb què hem fallat, no? Llavors, això vol dir que encara s'han de fer canvis a les lleis. Hem millorat molt, la societat ha anat evolucionant i per tant les lleis també, però encara queda molt per fer. Jo crec que les dones encara tenim por de denunciar perquè anem al jutjat tard, perquè no es donen ordres de protecció, i llavors quan surto al jutjat me'n torno a casa i ara què? Dos dies, tres dies, em tornaré a patir el mateix? Per tant, per què he denunciat si torno a patir aquella violència, i segurament el nou episodi serà encara molt més fort? Per tant, s'han de seguir canviant les lleis, seguríssim. Espero que sigui aviat, també ho dic, perquè cada vegada que veiem nous casos fa mal, i nosaltres doncs a la ciutat treballem amb un equip molt, molt potent, són totes grans professionals que estem molt contentes de la feina que fan, i la veritat és que no ens penedim pas d'haver obert aquest servei, de destinar diners municipals a aquest recurs, perquè les xifres doncs són clares, la feina que estan fent és molt important a la ciutat, i per tant ho seguirem fent sempre, perquè les dones de la Calella i els seus fills i filles doncs no quedin desprotegits. Nosaltres destinarem els recursos que calguin a tirar endavant aquest servei. Dones que podem anar pel nostre propi peu a demanar auxili, en aquest cas al SIAT o a la policia local, però després hi ha les criatures. Les criatures que són les grans víctimes. Aquest cap de setmana, aquests dies, estem davant d'una notícia que ens ha posat a tots els pèls de punta, d'aquesta família, d'aquest metge acusat de maltractar els seus 8 fills, que els tenia en unes condicions absolutament deplorables, no? Criatures que no tenen la capacitat de venir al SIAT o d'anar, en aquest cas, a la policia local, no? Aquí la cosa es complica, i molt. La veritat és que, per sort, com bé deia la Cèlia, nosaltres treballem de forma coordinada amb la policia local, els Mossos d'Esquadra, l'àrea de política social, l'àrea d'igualtat, formem part de la comissió, i per tant tots els casos o sospites que ens arriben els tractem aquí. Una vegada al trimestre doncs fem aquestes reunions de seguiment del protocol, per saber doncs la comissió de seguiment, per tractar tota la informació, tots els casos que tenim, fer el seguiment també de les usuàries d'aquest servei, si cal activar algun altre servei, si no, els professionals doncs són qui porten aquestes reunions. Per tant, aquí es tracta tota la informació. En el cas dels menors és molt més difícil. Com actuem davant d'aquests casos? Doncs el primer, està clar, l'escola, en aquest cas, que segurament és qui percep clar. que alguna cosa està passant en aquella llar, doncs també ens poden trucar, òbviament. El SIAT també treballa amb els menors, tot i que nosaltres fem una intervenció amb menors. La Cèlia em complimentarà, però nosaltres acabem derivant al final a la DGAIA. Clar, però diguem-ne que és el primer contacte, no, vosaltres? Sí, sí. Després ve la derivació, però el primer contacte també és amb tu, Cèlia? Sí, la primera acollida la faria jo, i després, passaria amb la Mercè, que és la nostra psicòloga infantojuvenil,
i bueno, ella s'encarregaria pues, de detectar més en profunditat el que està passant, però sí que no tenim les suficients eines com per poder fer front a aquestes situacions. I quins són aquests casos? Què expliquen aquesta canalla quan venen a la teva consulta? Clar, què és el que expliquen la, majoritàriament? La majoria de casos que nosaltres atenem són infants que han patit la violència masclista de la seva mare o cap a ells també. Clar, o sigui, no deixen de ser unes víctimes. Tan és a dir, la violència cap a la mare i cap a ells, clar, per part del pare. Exacte, moltes vegades són víctimes directes perquè també és una forma de violència masclista exercir contra els infants, o indirectament, perquè estan a casa i escolten els cops, s'han d'amagar, estan vivint situacions que no els hi toquen, o sigui, que no li toca a ningú, però és que són nens i bueno, els hi marca molt, i és molt important pues, també fer aquest treball psicològic amb ells, de poder treballar-ho des de des d'un temps avançat, perquè bueno, podríem dir, regidora, que a cada casa on hi ha violència de gènere hi ha també violència cap a les criatures, en aquest cas física o psicològica, perquè com bé deia la Cèlia, sí, bueno, són els efectes col·laterals, no en aquest cas de la violència cap a la mare, sí, no en aquest cas. Totalment, els menors també són afectats, directes o indirectes, i ho pateixen perquè viuen en aquella llar. Per tant, sempre que hi hagi infants en aquell domicili i s'estigui patint violència masclista, seran víctimes sí o sí. És molt complicat, jo crec que mai hem trobat un cas on els menors no hagin presenciat un episodi de violència cap a la mare, no hagin escoltat insults o algun cop. Clar. Per tant, indirectament són víctimes. Nosaltres també tot el suport, la veritat és que torno a repetir, però és que és així, les treballadores del CIAT fan molt bona feina, i des del minut zero que tenim coneixement de que una dona és víctima de violència de gènere i a més té infants o té fills, filles o fills en edat adolescent que encara són més conscients, doncs de seguida activem el recurs de la Mercè, que és la psicòloga infantojuvenil, i per tant des del minut zero també fem la intervenció per començar a treballar les conseqüències que aquests infants o joves tindran durant la seva vida, perquè això és una cosa que els marca per sempre. Tu diràs. Tornant al cas, aquest cas que hem conegut aquestes últimes hores, no, d'aquesta família, d'aquest metge i la seva dona que maltractaven a les criatures, 8 criatures, 8 fills tenien aquest matrimoni. Com pot ser que passin aquestes coses i que ningú ho sàpiga, no? De fet, ahir escoltava alguns veïns que sí que sentien crits i veien coses, l'escola que també havia vist coses, però bueno, al final, bueno, es veu que ha durat molt de temps, no?, aquest maltracte cap a aquestes criatures, de fet, durant tota la seva vida, no? És el que parlem. Com pot ser? És el que parlàvem fa un moment. En aquest cas, són metges, per tant, la violència masclista afecta a totes les classes socials. Clar. Que no vol dir que perquè siguin rics o pobres no afecti un o l'altre. No, jo volia treure aquest tema perquè és precisament un cas. A vegades pensem que en aquelles famílies més desestructurades és on més pateixen violència masclista, i no és així, eh? La violència masclista afecta a tothom. Podríem dir que la violència masclista també porta traje i corbata. Sí, regidora, sí, podríem dir-ho així. Per suposat, sí. I a vegades ens sorprendríem de molts casos on la dona pateix violència masclista i ve d'una família treballadora, sí, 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 amb poder adquisitiu igual, I una família coneguda, sí, del poble, és a dir, sí, que a vegades et sorprèn allò de dir, sí, sí, no ho hagués dit mai, no? Exacte. Allò de no ho hagués dit, exacte, mai, no? No vol dir res la classe social, social en la que ens podem trobar, Llavors, la violència masclista afecta a tothom, i aquests nens doncs, han estat molts anys, tota la seva vida patint, i els veïns no han dit res, doncs, pel mateix que dèiem abans, tenim por. La Cèlia ho explicava, hi ha trucades anònimes, però si no ho sabem, que una persona pot trucar a la policia o pot posar-se en contacte amb el CIAT de manera anònima per dir, ei, que els veïns de casa he escoltat aquests crits, o crec que hi ha masses cops sovint, si ningú ens explica que podem denunciar-ho de manera anònima i que no ens repercutirà,
molta gent no s'atreveix a donar el pas. Això és molt important, regidora, perquè, clar, és veritat que és important mantenir aquest anonimat, no? Perquè segurament el veí o la veïna no voldrà saber, no voldrà que se sàpiga què és el delator o la delatora en aquest cas, no? És a dir, que quan tu truquis et mantinguin aquest anonimat, que no et demanin el nom, el cognom, el DNI, que senzillament tu puguis dir, escolti'm, aquí al costat de casa hi passen coses, per favor, vagin. I que no et demanin res més. Sí. Ja està, que no sàpiga qui ha trucat, no? En aquest cas, no? Això és molt important. Sí, sí. Segurament si ho expliquem, doncs ajudarem també a que hi hagi molt més trucades i moltes més denúncies, no? Bé, en qualsevol cas, el SIAT està, recordem, aquí a la fàbrica Llobet Guri, el telèfon és molt important, el 674-913-094. 674-913-094. El que es diu el SIAT queda al SIAT. És absolutament confidencial tot el que s'expliquen aquí, en qualsevol cas assessorament i bueno, acompanyant aquest camí tan dolorós, no? Que és el camí de la violència de gènere. O, en aquest cas, també tocar a la policia local. És regidora? Efectivament. Sempre treballem coordinats i, sobretot, ho ha dit la Cèlia i ho ha dit vostè també, és un servei gratuït i confidencial al 100%. Ningú més que les treballadores del SIAT i a l'equip que en forma per a la comissió sap el que explica una usuària o qualsevol persona que demana informació. Totalment confidencial. Ningú sabrà, eh? Ningú sabrà que heu vingut aquí o que heu parlat amb la Cèlia o l'equip en aquest cas. Recordem l'horari, Cèlia, abans d'acabar, molt ràpidament. Nosaltres estem de dilluns a divendres, de 8 del matí a 2:30 i els dimarts fins a les 6. Molt bé. De dilluns a divendres, de 8 a 2:30 i el dimarts fins a les 6 de la tarda, jornada contínua. Exacte. En aquest cas. No. Molt bé, regidora. Cindy Rando, gràcies per haver vingut. Cèlia, moltes gràcies. Desitjaríem que no tinguéssiu gens de feina, però em temo que les dades no són, doncs, no són aquestes. 2022, 54 dones sota protecció, 66 denúncies per violència masclista. Gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Gràcies.